en la seva darrera festa de final de curs a Robines. Vos podria dir multitud d'adjectius fantàstics que la descriuen, però els seus alumnes segur que la definiran molt millor. I començant amb aquestes paraules tan especials, promesa, amable, negre, lliure, intel·ligent, noble, atenta i moltes més paraules que podríem dir d'una Catalina, moltíssimes. Compromesa, feinera, constant, perfeccionista, lluitadora i moltes altres que li dirien els seus exalumnes que han vingut avui a veure-la i que són aquí per retre-li homenatge a aquest merescut homenatge. També tenim per aquí algú que està amagat, en Paco i els seus dos fills, que han vingut també a veure-la en aquest dia tan especial. Ara surten, un aplaudiment per ells. Bé, no sé si pot aixugar. Bé, m'ha vingut de nou. Bé, en els meus companys i companyes, en els mestres, les vull desitjar que gaudeixin tant de la feina com he gaudit jo tots aquests anys. Disfrutar com ho he fet jo tants anys aquí a Robines. A les famílies també que tinguin el mateix sentiment que tenia jo quan era mare d'aquesta escola també. Les desig que a Robines les deixi la mateixa empremta que m'ha deixat jo com a mare. I a els alumnes, el més important de l'escola, gràcies. Tot el que m'heu ensenyat. Gràcies per haver caminat amb jo. Són 34 anys de docència i 28 o 29, no sé, d'aquesta escola, a Robines.
ja no sé què de diners. En el que he tingut aquest any, sempre sereu especial, sempre sereu els darrers que he tingut en aquesta escola i a tots els altres que vos veig pel poble, que me contau si heu aprovat, si heu fet pes, si on ha quedat qualcuna, si ja aneu a la universitat, qualcun que em veig, qualcun que ja fa feina, qualcun que ja té fills i també me mostra els fills. Estic molt contenta de cantar amb tu. A l'equip directiu, molta d'empenta i a l'equip directiu nou, molta d'empenta i molt d'encerts. I a l'equip directiu que se despedeix, només puc dir gràcies per tot.